som al Centre Esportiu Júpiter i volem parlar de seguretat a piscines i a platges. La campanya es diu Cap nen s'ofega i rebrem consells per aconseguir tenir un estiu tranquil i segurs dins de l'aigua. Ara estem a l'Amsès. Quin consell ens dones per banyar-nos amb seguretat? Doncs mira, el més important és, primer de tot, escollir zones de bany vigilades, hi hagi socorrista que et pugui ajudar en cas que necessitis un problema. Després, mirar sempre el color de les banderes si és una platja. Hem de recordar que per banyar-nos la bandera ha d'estar verda i, com a molt, groga. I si està groga, ho hem de preguntar al socorrista. Després, banyar-se sempre en grup. A part que és més divertit, és més segur, ja que si et passa qualsevol cosa, algun company o companya et podrà ajudar. I per últim, molt important, fer cas sempre a les indicacions dels adults, sigui el socorrista o sigui els teus pares. A què podem jugar a l'aigua que no sigui perillós? Home, doncs a l'aigua podem fer moltes, moltes coses. El que hem de tenir molt clar és que no hem de donar empentes, si estem en una piscina no hem de córrer, hem d'anar també doncs, amb cura quan fem servir flotadors i en cas de dubte preguntar sempre al socorrista o als pares i ells ens indicaran quina és l'activitat més divertida i segura que podem fer tots plegats. Els flotadors són segurs? Hem de tenir en compte una cosa amb els flotadors, de si els necessites perquè no saps nedar o els utilitzes per jugar. Hem de tenir molt clar que un flotador per jugar no representa un element de seguretat. És a dir, que si el necessites perquè tens por a l'aigua o no saps nedar, has d'estar sempre sota la supervisió d'un adult i al lloc on toquis fons. En el cas que sàpigues nedar i el facis servir com a joc, has d'anar molt de compte de no allunyar-te, perquè sovint el vent i la corrent et poden allunyar i et podries espantar. És a dir, que sempre, sempre els podem utilitzar sota la supervisió d'un adult on toquis fons i sempre molt, molt atents de l'estat de la mar. Hola, benvinguts al casal d'estiu del Centre Municipal Vela al Prat. Aquí al Prat tenim una platja perfecta per a la navegació. Un casal d'estiu on es pot fer navegació amb patí català, catamarà, windsurf, paddlesurf, kayak i surf. Ara us ensenyarem un dia al casal de Vela. Avui hem fet surf i els monitors ens han ensenyat com aprendre a fer surf. El surf és una mica difícil perquè mantenir l'equilibri amb les onades costa molt i els monitors t'ajuden per fer-ho. Jo no ho he pogut fer perquè sempre caic quan ve la onada. Jo crec que també és una mica complicat, però amb l'ajuda dels monitors abans d'entrar a l'aigua i després un cop a dintre, que ens han ajudat i ens han empujat en el moment que venien les onades, doncs ha sigut més fàcil. La taula de surf no se te'n va cap endins perquè està lligada aquí al peu. Ah, i una cosa más. Solo os podéis apuntar a partir de los 7 años. Aquí hacemos actividades y a mí la que más me gusta es el catamarán. És el catamaran, un vaixell de vela, però no és com els altres, perquè aquesta vela no va girant i es condueix amb aquests pals girant. I quan surt el catamaran, sempre la proa té que estar cap al cara al vent. Anys que venim aquí, com 3 o 2, i no ens apuntem a un altre casal perquè és molt divertit aquest. I ens agrada molt navegar i també els monis i els amics. Aquí fas molts amics i la veritat és que aquí és molt divertit. Aquest casal de vela és molt xulo i també interessant
perquè cada any vas fent nous amics i t'agradarà molt. També dic que la platja no és per només tomar el sol. Hi ha altres activitats que pots fer i aquí hi ha moltes, com el surf, patí català, catamarà i moltes més. I és molt important no contaminar perquè és un lloc que té molta aigua i és molt important per la vida. I per això el nostre planeta es diu el planeta blau. Adeu! Hola, nosaltres som unes nenes de l'Escola del Mar. I avui hem fet una trobada amb l'Escola Garbí i l'Escola del Mar, que el fundador va ser el Pere Vergés, i avui han vingut a la nostra escola. Nosaltres ara el que farem serà una jornada compartida i esmorzarem tots junts. Ens dividirem en tres grups, blanc, verd i blau, que són els colors de l'escola. Fem diverses activitats. Farem cròniques i cant coral. També farem una visita a l'escola i el nostre, que és curses de banderes. Hola, som dos alumnes de l'Escola Garbí i hem vingut a visitar l'Escola del Mar. Ens ensenyaran com és l'escola per dins, ja que és el primer cop que venim i mai hem estat. Tipo, visitarem el planetari o diferents aules. Ens ho ensenyaran els delegats i els caps de color de l'Escola del Mar. Els caps de color són els representants de cada color. Nosaltres estem dividits per colors. Al principi, quan arribem a l'escola, el triem i després podem canviar. Nosaltres som del verd. Aquí a l'Escola del Mar funciona igual, amb els mateixos colors, el verd, el blau i el blanc. Un cop acabat el berenar, doncs anirem al teatre. I al teatre farem la lectura de cròniques i cant coral. Per nosaltres tot això de les lectures de cròniques, el cant coral, per nosaltres és bastant normal. Perquè a l'Escola del Mar hi ha una espècie de tradició que és la lectura de cròniques i es basa en fets que han viscut els estudiants i llavors els narren amb una crònica. Ganes de marxar i deixar-ho i ganes de poder quedar-te abraçant-ho. Sí, així són els comiats, tristos i realistes. Sí, és ben cert, soc de sisè. Hem passat tots junts per P3, P4, P5, primer, segon, tercer, quart, cinquè i sisè. Jo he llegit amb una companya que es diu Chloe i després seguidament hem cantat juntament primer l'Escola del Mar i després nosaltres i seguidament hem cantat tots junts. La nostra escola ha cantat Imagine i la de Mare d'Aragó, després l'Escola Garbí ha cantat una cançó de la Cantània dels Mots i ha cantat una altra cançó d'una princesa que vivia a Àfrica, que no podia tenir fills, i tots junts hem cantat una cançó d'un vaixell, i llavors després hem fet un cànon. Després també jugarem al rescat, que és un joc típic que jugava fa uns 80 anys i l'hem recuperat fa poc i voldrem ensenyar a l'Escola Garbí a jugar. Seguit d'això, un altre grup visitarà el nostre planetari per descobrir més sobre l'astronomia. Perquè avui ha vingut l'Escola Garbí per fer una trobada i per seguir mantenint aquesta amistat. Hola, parlem del zoo. Aquesta setmana el casal va sobre els cadells. Si ens acompanyeu, us explicarem les coses que aprenem. Veurem zebres, oriquetes i cangurs. Ara els hem donat de menjar les zebres. Ens hem apropat a la valla, li hem ficat l'enciam a la valla i l'hem començat a moure perquè vinguessin.
Llavors, allà hem estat com 3 minuts i quan no venien hem fet una bola amb l'enciam i l'hem tirat i al cap d'una estona han vingut les zebres i s'han menjat l'enciam que els hi havíem tirat. Estan bastant acostumats a que els nens i als casals que els hi donin menjar. És un mamífer que viu a Àfrica i que està bastant acostumat a la calor. Els mamífers, quan neixen, beuen de la seva llet de la mare. Ens han explicat que les zebres fan servir les ratlles per confondre els depredadors perquè no els cacin. És com una seqüència de protecció. Els científics diuen que la zebra, les seves ratlles, també la protegeixen de la mosca tsetse, que així no la dormeixen fins la mort i així estan salvades. Els cangurs són marsupials. Són mamífers especials perquè tenen una bossa i guarden allà els cadells. Els hem donat de menjar pastanagues. També mengen alfalfa seca i verda. La seca les dona més energia i la verda les dona més líquids, els hidrata. M'agraden els cangurs també perquè salten, perquè juguen molt. Els animals no es mouen gaire perquè fa molta sol i no es volen moure de l'ombra. A mi m'han agradat les profes i m'ha agradat tirar menjar als grills. I també m'ha agradat molt el casal del zoo. Se'ns han escapat un, se'ns ha escapat un altre, però l'hem atrapat i l'hem tornat a posar i hi havia gent que no ha volgut perquè li feia fàstic, no volien, perquè aquí els grills estaven vius en el pot i els havíem d'agafar per tirar-li els suricates. M'ha agradat perquè hem fet coses xules i hem tingut temps de joc. Vam tocar una tortuga i després una tortuga cargolera i un gecko. Jo porto molts anys anant a aquest casal, però cada any m'agrada més perquè anem donant de menjar a diferents animals i m'ensenyen coses noves. A mi també, perquè m'ensenyen coses noves i perquè m'agraden molt els animals i perquè a vegades podem tocar animals salvatges. Hola, benvinguts al taller d'estiu Jove Teatre Regina. Durant una setmana coneixerem el teatre per dins. I crearem un espectacle des dels seus inicis. Durant una setmana practiquem per el divendres, que fem una obra quan venen tots els pares i llavors durant tota la setmana hem de practicar-la. També aprenem com s'utilitzen els llums i és molt divertit perquè podem apretar els botons i això. Estàvem provant les llums i estàvem decidint més o menys com a l'obra quines llums i quins sons posar. L'obra va de històries curtes, són rondalles petites, i llavors explica una mica la història d'un avi que passava pel mar i tot, les aventures del mar. Sí, per això hem triat el fons blau i tot, i els focus. Hem après el que és de posar... Si poses una llum davant, se't veu a tu. Si la poses darrere, se't veu negra. Hi havia una màquina de fum que sortia fum i a tots ens agrada molt quan surt el fum perquè és molt divertit veure el fum. Hi ha hagut un moment que un nen que va amb nosaltres, que es diu Ària, s'ha posat a ballar i l'hem animat. Aprenem a no ser tan tímids
expressar-se i no parlar tan fluix. Jo vinc cada setmana al Teatre Regina perquè faig extraescolars durant tot l'any i vinc cada dimarts aquí. I aquest lloc és com la meva segona casa. I jo vinc aquí als estius perquè m'agrada molt el teatre i de gran vull ser actor. Som al campus de tecnificació de patinatge artístic al CEM de Bac de Roda. Treballarem desplaçaments, equilibris, tècnica de salts i piruetes. Quan arribem els fiquem els mallots i després els patins. Ens el cordem i perquè el cordill no surti ens fiquem les fundes. Si no portem les fundes, podria passar que els cordills es desfessin sense voler i es enredessin amb les rodes i ens fessin molt de mal. El primer que fem a l'entrar a la pista és un escalfament. Escalfem els canells, els genolls, les cames, per no fer-nos mal quan patinem. El patinatge serveix per fer esport, per saber moure'ns, per tenir les cames fortes, per practicar la flexibilitat i també millores molt l'autoestima, fem noves amigues i ens divertim molt. I en aquest campus hi ha nenes de totes les edats, hi ha nenes de competició i unes altres no, però en aquest campus no és exclusivament fet per nenes, sinó que poden venir nens i nenes. Coincideix que no hi ha cap nen, però es podrien apuntar tranquil·lament. Les entrenadores que tenim nosaltres ens van dient, mentre fem els exercicis, com tenim que ficar la cadera o si tenim que baixar més l'ombro o baixar més la cadera o pujar-la. El patinatge i llavors hem apuntat aquest casal de tecnificació per poder millorar la meva tècnica. Els equilibris que fem és bandera, àncora, àngel enrere, àngel endavant en canvi de fil, àngel enrere en canvi de fil. L'àncora és un equilibri que ens agafem una cama i l'estirem cap enrere. A l'àngel tenim una cama al terra, l'altra l'estirem cap enrere i es pot fer cap endavant o cap endarrere. Després està la bandera, que sembla molt a l'àncora, però t'agafes la cama per al costat. Jo faig al col·le, les extraescolars, patinatge i em volia apuntar al campus per agilitzar la tècnica que tinc, per millorar-la. M'està agradant molt perquè estàs amb els teus amics i també fas l'esport que vols fer.